Avui ha sortit publicat el decret llei del Govern de la Generalitat que permetrà que els ajuntaments puguin recaptar part de les sancions dutes a termes pels 213 cossos de policia local durant el primer estat d'alarma, durant la primera part de l'estat d'alarma. En qualsevol cas, unes gestions, unes tramitacions que es van fer per l'esforç dels propis ajuntaments i que la seva recaptació no ha d'anar en menysteniment de les hisendes municipals, sinó tot el contrari. Per això, des de l'Associació Catalana de Municipis, des del municipalisme català, vam arribar a un acord en el govern de la Generalitat per tal que el 85% de la recaptació efectiva d'aquestes sancions en la primera part de l'estat d'alarma anessin destinades a les hisendes municipals que havien permès la tramitació de les pròpies llicències. També en reconeixement a l'esforç i a la dedicació de les pròpies policies locals del país.